Bé, benvinguts de nou. Seguirem estrictament puntuals, com som molts des d'aquí. Començàvem a les 12:30 i són les 12:30 clavadíssimes. Seguirem la segona sessió dedicada a la baixa edat mitjana, que és l'època més interessant de l'edat mitjana, fora bromes. La baixa edat mitjana, començant amb dos insignes comunicants també, que són de fet mestre i alumne, i s'autocombinen també, mestre i alumne. Coral Quadrada Major i Daniel Pinyol a la Barca ens parlaran de protagonisme econòmic de Menorca al comerç internacional, les famoses, el cartetge de l'Arquivio de Tini, les famoses cartes de Tini, que tant donen que parlar. Diré algunes notes de cada un dels ponents perquè els conegueu, pels qui no els coneixeu. Coral Quadrada Major és professora titular de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, jubilada, doctora en Història Medieval per la Universitat de Barcelona amb una tesi sobre el Maresme medieval que fou merescudament guardonada. La seva línia d'investigació principal és el comerç internacional entre els segles XIII i XV, dins de la qual s'ha interessat per les impressionants cartes de l'arxiu de Tini, de les quals ens parlaran avui. Hi ha unes cartes que parlen de Menorca i que, com han comentat en el Coffee Break, van sortint cada vegada més. Per motius externs a secció o la investigació de la Coral Quadrada. Però també s'ha interessat per la història de la medicina, per la història de les dones i és investigadora o ha estat investigadora principal de diferents projectes de recerca. Si passam a l'altre comunicant o a l'altre ponent, no sé si ells dos s'hi pot dir comunicants, no queda gaire bé, Daniel Pinyol Alabar, professor titular del Departament d'Història i Arqueologia de la Universitat de Barcelona, director de l'àrea de medieval, no sé si puc dir director, especialista en paleografia i com? Coordinador. Els departaments cada dos per tres canvien els noms. Especialista en paleografia i diplomàtica, és un dels principals referents d'Espanya de l'estudi de notariat. En segons quines zones d'Espanya li diuen el referente del notariado, del notariat públic medieval i també de la seva documentació, de la documentació notarial, amb una extensa obra d'àmbit nacional i sobretot internacional, sobretot en els darrers anys. En aquest sentit, recentment està nomenat a Estocolm membre de la Comissió Internacional de Diplomàtica. Actualment és investigador principal del projecte de recerca NotMed, el notariat públic a la Mediterrània Occidental, segles XIII i XV, entre els membres dels quals humilment m'incloc. A banda del notariat, que és la seva principal línia d'investigació, s'ha interessat per la història de les mentalitats, especialment per la història de la mort. Com a curiositat, actualment és el meu director de tesi doctoral, cosa que li provoca més d'un mal de cap. Tenen 20 minuts, tot i que anem bastant bé de temps, per tant, amb tranquil·litat. Val, molt bé, moltes gràcies Jordi. Estic content perquè a la taula hi ha la mestra, l'alumne i el net, és a dir, és mare, fill i net. Per tant, el doctor Riera hauria d'estar molt content perquè ell va dirigir el Departament d'Història Medieval fins a l'any 2002 o el 2003. Seria el besavi, potser, perquè per culpa d'ell jo vaig fer el doctorat a Tarragona perquè el vaig anar a veure el seu dia i em va dir no, a Tarragona faran un doctorat i tu fes el doctorat allà perquè... I bueno, al final hem d'estar tots contents perquè allò que se sembra en algun moment i que sembla que no té importància al final dona bons resultats i allò que deia abans vostè de que envieu gent a la península, a Catalunya, els cuidem molt bé i els tornem, jo penso que els tornem molt, molt madurs i ben formats. I per tant, agraït també de poder participar en aquesta taula aquest dematí. Parlarem d'un conjunt de cartes, aquest cartetjo, conjunt de cartes, que es conserven a l'Arquivio de Tini, de Prato, a l'Arquivio d'Estato de Prato, al fons de Tini. I aquest recull de documentació de l'administració i les cartes del mercader Francesco Di Marco de Tini, del 1335 al 1410, un conjunt documental de més de 150.000 documents i 600 registres que testimonia la gran activitat industrial, comercial i financera d'aquest mercader. Fons de Tini s'articula en 8 alfòndecs,
corresponents als centres operatius més importants de la Mediterrània, i dins de cada secció hi ha les subsèries de llibres, comptables i cartes, un panorama general d'aquest arxiu, en el qual veiem aquests centres comercials, Prato, per exemple, o Barcelona, Mallorca, València, dins del qual ens centrem Mallorca, Menorca, evidentment, amb un personatge que surt per les cartes, que era el representant de Francesco Di Marco aquí a les illes, Cristòfano Di Bartolo Carocci. Les cartes que ens ocupen ara estan descrites a la sèrie d'epístoles corresponents a l'Alfòndec de Mallorca, i a l'arxiu apareixen ordenades segons els autors. Amb aquests autors hi veiem, per exemple, doncs personatges importants, mercaders, pagesos, apareixen diferents persones que ens il·lustren aquesta història que abans també el doctor Riera ens ha explicat també. Aquestes cartes, en general, ens parlen de l'edat mitjana, però són un element fonamental per a la comunicació al llarg de la història. Les cartes han sigut, encara són avui en dia, un element fonamental per contactar persones, per contactar idees. Durant segles i segles s'han escrit infinitat de cartes, escrites per personatges públics, però també per personatges, persones privades, fins i tot persones anònimes. Christine de Pizan, a la seva coneguda obra La ciutat de les dames, explica que un dels avantatges de l'escriptura és precisament que les persones que estan llunyanes es poden comunicar. Recordem les cartes dels soldats a les guerres que enviaven cartes a les seues famílies, algunes de les quals eren escrites amb la mà tremolosa per al moment de la mort, pràcticament imminent de la mort. Les cartes dels immigrants que havien marxat mar enllà per fer fortuna i explicaven sovint, amb enganys, que realment havien triomfat en les seves noves destinacions i ho feien amb enganys per no dir que havien fracassat. I aquí es veu molt bé com aquesta carmenta, aquesta musa, diu que els humans poden també establir acords, unir-se en amistat amb persones que viuen lluny mitjançant les respostes que es donen els uns als altres, es poden conèixer sense haver-se vist mai. I això són les cartes dels mercaders i de la llana i d'aquest mercader de Tine. La correspondència a l'edat mitjana també ens parla de que les cartes són un element fonamental, per exemple, per a les relacions, diguem-ne, internacionals dels monarques, relacions també dins dels territoris, cartes missives que enviaven els reis, inclús a vegades a nivell personal, però també són un element clau a l'expansió econòmica del moment. Dins d'aquesta expansió hi té un lloc destacat el comerç, que posa de manifest el moviment de persones, de béns, vaixells, mercaderies. Aquestes mercaderies sovint anaven acompanyades d'una carta o de saques plenes de cartes que aprofitaven aquells viatges de les barques, dels vaixells, de Mahó cap a Alcúdia o cap a Palma o cap a la península o cap a Itàlia, aprofitant aquell vaixell, marxaven també les cartes. Perquè els negocis s'havien de fer i s'havien de posar per escrit. Per això la proliferació de llibres de comptabilitat, que a vegades se barregen amb llibres de memòries personals i llibres familiars, aquells famosos libri de família o llibres de compte i raó dels mercaders toscans, i també un element important són aquestes cartes que ens estan indicant aquelles pràctiques d'escriptura a l'àmbit privat. Aquí a la pantalla veiem una carta d'una carta reial, però també l'àmbit privat són fonamentals. Què significa també la correspondència a l'edat mitjana? Explico tot això per a ubicar i contextualitzar les cartes. Giorgio Raimondo Cardona ens parla i va definir fa uns anys què és un domini. Ell parla de que un domini és el conjunt de situacions socials tipificades i regulades per normes de conducta. I ell ho relaciona amb l'escriptura i defineix quatre dominis, els quals a la vegada se relacionen amb quatre llocs, àmbits o espais, i amb diferents pràctiques d'escriptura. El domini màgico-sacre, el temple, el domini de la instrucció, l'escola, el domini del poder polític, el palau, i el domini de les transaccions econòmiques, el mercat, i aquí és on entra la comptabilitat, inventaris, etc. Però també hi entra la correspondència, que repeteixo que és fonamental en aquest moment. Per tant, tenim contextualitzades les cartes del Datini a l'arxiu, a la pràctica d'escriptura a l'època medieval i també des del punt de vista teòric què significa tot això. I anem a veure el cartetge aquest de Menorca, un conjunt de 314 cartes que estan datades entre els anys 1395 i 1411. Les dates poden variar i anirem, encara la recerca continua i potser trobarem alguna carta més. Si ens fixem en l'aspecte extern, que és la meva funció aquí, és a dir, parlar de l'objecte de l'escriptura, la carta i de qui escriu, que és el que ens dediquem els diplomatistes i paleògrafs,
Totes elles estan escrites en paper. Aquest paper se plegava de forma que el text de la carta quedava a l'interior, mentre que la part externa contenia el nom del destinatari. En aquest cas concret, a més, tenen la marca comercial dels de Tini. Tenim aquí tot posat amb colors per poder distingir bé cada element dels que estic parlant. També s'escriu la data de recepció de la carta i l'alfòndec al qual pertany, de manera que això passa a ser una veritable marca arxivística de control des de l'arxiu d'aquella carta. En alguns casos apareixen unes marques, aquí marcat en color verd, una registratio, és a dir, que algú va registrar aquella carta en algun altre llibre de registre, potser similar a aquells registres de cancelleria de les cartes que entraven i sortien de la cancelleria. Moltes d'elles tenen un tancament de lacre de color vermell i protegit per un petit fragment de paper, com se viu aquí a la pantalla. La majoria d'exemplars tenen un sol full, tot i que en algun cas que en tenen més, ja que el text és molt més llarg, és evident. En tot cas, la dinàmica és la mateixa, plegat sobre si mateix i amb el destinatari a l'exterior. Aquest sistema era utilitzat en totes les cartes i també en les cartes que sortien de les cancelleries reials. Totes elles estan escrites amb una escriptura, amb una estructura més o menys similar, l'escriptura és gòtica cursiva, però també en algun cas és aquella famosa escriptura mercantesca, pròpia dels mercaders italians toscans. Una escriptura que Armando Petrucci, historiador de la cultura escrita, ni parla de que és una, pràcticament una escriptura pròpia d'aquells mercaders. Estan escrites en català, algunes en toscà i una en sicilià. I tenen totes la mateixa estructura, una direcció, un cos de la carta, una data al final i el nom de l'autor cap al final. Més o menys totes tenen la mateixa estructura. El cos del document se distribueix en paràgrafs, tot i que no se segueix un discurs lògic. A vegades en algun text hi ha un formulari, la documentació notarial té un formulari molt estricte, en canvi les cartes no el tenen, almenys l'estructura. Per què? Perquè s'escriuen sobre la marxa. No hi ha una redacció prèvia d'esborrany a partir de la qual s'escriu la carta definitiva, sinó que l'estructura és un cos de la carta en el qual totes les idees van sortint d'una en una, no desordenades, però sí que no hi ha un discurs lògic. Se parla, per exemple, de referències a la rebuda de cartes, a cartes que s'han enviat, cartes que potser encara no han arribat, una carta escrita el dia anterior, es diu demà rebràs aquesta carta, una carta que s'ha rebut i que la present és la resposta. Per tant, se veu molt bé la dinàmica d'aquestes anades i vingudes de cartes de això que ens diu Christine de Pizan. Gràcies a les respostes podem conèixer una cosa i l'altra. Les cartes tenen aquestes fórmules. La invocació, una invocació com molts documents tenen a l'època, en nom de Nostre Senyor, etc. També en italià, el nom di Dio, o en llatí, Jesus, barrejat amb un català. La direcció, a vegades apareix el nom de la persona a la qual s'adreça, però normalment només apareix la paraula senye, honrat senyor, molt honrat senye, meu, Cristòfol, a vegades apareix el nom. Al final de tot, després del cos de la carta, hi ha la aprecació, és a dir, dir a la persona que rebrà la carta que continuï amb l'esperit de Déu, que continuï protegit per aquesta divinitat. Al final de tot hi ha un tractament de l'autor o una salutació. Bernat Portal, que és qui escriu més cartes, sempre diu servidor vostro. A vegades diu servidor vostro aparellat a Menorca, aparellat a Maó. Antoni Sintes, que també és un dels que en té més, amic vostre. O Pere Aulager diu amic i servidor vostro, qui vos mos salude. Finalment, la data. La data per l'any de l'encarnació, seguint el sistema florentí. No ho explicaré ara perquè és una lliçó de classe d'una hora i mitja, però no em dedicarem a això. Però sí que diu escrita a el dia, el mes i l'any, i en molts casos diu a Menorca, a Ciutadella o a Maó. Per tant, podem ubicar el lloc on se va escriure aquella carta. I la data és molt important, perquè hi ha la data de la carta, feta a 4 de juliol de l'any 1404, al final de tot, però és que al revers de la carta trobem la data de la recepció. Aquesta carta es va rebre el 7 de juliol al 1404. És la mateixa, surt un dia i la reben al cap de 3 o 4 dies. A vegades trobem que hi ha cartes que tarden 15 dies a arribar de Maó a Alcúdia. Jo no sé quina distància hi ha, però diria que en un barco en un dia hi arriben tranquil·lament. Què vol dir? Que les cartes s'esperaven a aprofitar la barca que sortia per aprofitar el viatge aquell, o a vegades alguna carta també diu que feia mal temps i s'esperen i el barco aquell
no ha pogut sortir. Per això podem veure també la freqüència de les cartes i la seqüència aquesta d'enviament i recepció, que és molt important. Jo deixo la part externa de les cartes aquí, que era la meva funció, i la doctora Quadrada ara ens explicarà el contingut, que és el que realment interessa avui. Bueno, a veure, interessa tot, eh? Interessa tot. Primer de tot, moltes gràcies per estar aquí. Estic d'àvia, però també m'agrada molt, perquè vull dir, penses, això continua, i això sempre dona una satisfacció i justifica doncs, tota una tasca de tota la vida. No? A veure, jo no us he fet PowerPoint, però sí que us he posat aquesta web, que és la web de l'Archivio de Tini. Bé, aquesta d'aquí és la Margherita, és la dona del Francesco Di Marco. Aquesta web perquè després és la dona, sí, la correspondència entre la Margherita de Tini i Francesco Di Marco, perquè també això és està publicada, la correspondència entre ells dos. És bonic. Bueno, us explico això, encara que no tingui res a veure amb Menorca, però vull dir, el de Tini era una miqueta així alegre, no? I llavors, doncs tenia moltes relacions amb les esclaves, i fins i tot doncs, va tenir una filla amb una de les esclaves, que es deia Ginebra, i la va portar a casa, a criar-la a casa. Amb la Margherita no va poder tenir cap fill, la Margherita amb ella no va poder tenir cap fill, i el més bonic d'això, perquè és clar, no totes les coses són negatives sempre, sinó que de lo negatiu a vegades també venen coses positives, és que ella se'n rebia moltíssim, però molt, i llavors per pura ràbia, perquè és així, doncs aprèn a escriure i aprèn comptabilitat, i ella després serà la que es cuidarà d'ensenyar els factors, els aprenents, o sigui, que ella no ha pogut donar-li fills, però li demostra que és absolutament vàlida en el món on està vivint. Això és bonic dir-ho, encara que no tingui res a veure amb Menorca. Bé, també tinc que dir-vos que ho he tancat, doncs mira que bé. Bueno, doncs ho tornarem a posar després. Bueno, tu sí, m'ho poses. Llavors, a veure, us explico una mica el per què vaig arribar a les cartes de Menorca, perquè no va ser una qüestió que jo anés al de Tini a buscar les cartes de Menorca, no. I tinc que ser sincera. O sigui, jo vaig tenir uns mesos sabàtics, o sigui, van ser 4 mesos sabàtics, i vaig fer un projecte, perquè em donguessin aquests mesos sabàtics. Però jo vaig dir que aniria al de Tini, que jo ja havia estat en el de Tini, jo sabia que, esclar, t'impressiona aquella quantitat que veus en allà, no? I llavors, però jo havia tractat cartes de Barcelona i coses així, però vaig fer un projecte preciós de les cartes de Tarragona. Molt bé. I quan vaig arribar al de Tini, allà ja em van concedir aquest període sabàtic, llavors vaig arribar allà i vaig trobar que hi havia dues cartes de Tarragona, dues. Dues cartes de Tarragona que deien que s'havien tingut que quedar allà perquè feia mal temps. Llavors està clar que llavors doncs vaig pensar, bueno, ara què? Ara 4 mesos. I llavors doncs vaig intentar buscar un fons que fos assequible. Primer, després, és un fons que té unes particularitats fantàstiques. Un fons que fos assequible, vull dir, perquè no podia agafar Barcelona, que té milers de cartes, ni València ni Mallorca, o sigui, perquè accedia totalment. I vaig pensar, va, un fons assequible. I llavors, què va passar? Doncs que vaig agafar les cartes girades de Menorca a Mallorca, que són aquestes 300 i pico, 315. El Daniel té raó, perquè aquí, llavors sabeu què passa, que això no estava a posat online. Ara tenim tot online i és una meravella, i ho tenim tot digitalitzat i des de per... Tot és estupendo, i cada vegada tenim més tecnologia al nostre abast i més analfabets també, perquè llavors la gent, com que no sap llegir, llavors resulta que ningú s'ho pot aprofitar. Però vull dir, jo sóc una acèrrima defensora de la paleografia i em moriré dient que és importantíssim. O sigui que no me la treguin. Ja me la van treure
a Tarragona, saps? Vull dir que a Barcelona, ai de vosaltres. Bueno, el cas és que si entres en aquí, aquí teniu els llibres comptables no estan digitalitzats, o sigui, no n'hi ha cap de digitalitzat. Després hi ha el sistema de gent, que ara m'hi referiré una mica perquè sapigueu una mica com munta tot això el Francesco Di Marco, i després hi ha el cartegi. Llavors, el cartegi, que és la, en realitat, això està tan mal organitzat com no us podeu imaginar. Hi ha dos, els arxivers, pels quals hi tinc molt de respecte, i jo també sóc arxivera, vull dir, però és que tenen uns criteris arxivístics que no lliguen amb els criteris dels usuaris. O sigui, tens que fer com uns cursos d'especialització, d'altíssima especialització a cada web d'aquestes per saber moure't per aquí, perquè és horrorós. Aquí ja hi ha dues qüestions que són completament contradictòries. Aquí agafen això, doncs, que són les seus, no? Les seus, bueno, molt bé. I la seu de Mallorca, perfecte, aquí tenim la seu de Mallorca. Si posem aquí buscant, us ho dic perquè no cal que ho intenteu, si ho poseu aquí a la xerca Minorca, trobareu de seguida que diu que no existe. O sigui, no hi és, Menorca no hi és, no existeix. Bueno, si poseu una altra cosa, o sigui, el Bernat Portal, que té una quantitat tremenda de cartes, doncs tampoc existeix el Bernat Portal. Bueno, llavors, doncs, tens que tenir la paciència d'entrar a Mallorca. Però llavors, veieu, aquí això són les seus, o sigui, que és un criteri, diguem-ne, geogràfic, no? Val. Doncs llavors diu, són presenti, bueno, aquests 4.402 mitenti in archivio. Llavors te'n vas d'un criteri geogràfic a un criteri personal, perquè aquests són els que envien les cartes. Llavors entres aquí a Mallorca, molt bé, perfecte, i et surten tots, una darrere l'altra, però no et diuen des d'on escriuen. O sigui que si tu no ho saps, tens que anar una darrere l'altra mirant. Ara si agafem, per exemple, aquí l'Alberti Bartolomeo di Piero i companyia, llavors entrem aquí, agafem això, i llavors, és per tornar-se ximple. Llavors aquí, sí, et diuen que és de Mallorca, i aquí et diuen que aquest senyor estava a Dènia i escriu a Mallorca. És fantàstic. Llavors, és clar que n'hem trobat més, perquè jo vaig agafar les que s'enviaven des de Menorca a Mallorca, però no vaig agafar els mitenti. Llavors, doncs, si ara tinc la paciència, que ho farem. Perquè en realitat nosaltres el que volem és que això es publiqui, ja, perquè ja fa 23 anys doncs, va haver-hi la primera intenció de publicació i llavors doncs, ara ja passant el temps jo em vaig fent gran, o sigui que més val donar-se pressa perquè aquestes coses s'han de fer. Bueno, doncs llavors, doncs, esclar, tens que anar persona per persona, però llavors el Bernat Portal, que és aquest, que després anirem veient d'un en un, doncs no només escriu a Mallorca, perquè també escriu a Barcelona i perquè també escriu a València, i es tenen que anar buscant, o sigui que almenys n'hi ha doncs, 12 o 13 més cartes vist amb una primera repassada, però després els tindrem que anar repassant, o sigui, llavors ens n'anirem, bueno, doncs posem, per fer números rodons, potser a 350 cartes. Són cartes curtetes, s'ha de dir que són cartes normalment d'un foli. No poc, no. Això ja ens indica que van pel negoci, de cara al negoci, no van per fer filosofies i tot. Això no vol dir que n'hi hagi molt llargues, però no és el cas de Menorca. Una petita punt del Francesco Di Marco. El Francesco Di Marco és un empresari, bueno, és un mercader, en realitat és un mercader, que és de la tercera generació de companyies mercantils toscanes, O sigui, abans que ell hi ha hagut, doncs, per exemple, els Peruzzi, els Bardi, els Acciaiuoli, etcètera, etcètera, no? Val, molt bé. Tant la primera com la segona generació han acabat en fallida. En fallida, per què? Perquè normalment han sigut prestadors, sobretot dels reis, del rei anglès. El rei anglès els hi demana molts diners per la guerra dels 100 anys i no els hi torna mai. I llavors doncs, fan fallida. Això també passa amb els Descaus i Olivella a Catalunya. Vull dir que és una cosa que és normal. Però el Francesco Di Marco ho sap. Encara que a nosaltres ens impressioni molt aquest volum de cartes conservades i de llibres comptables, etc,
L'empresa no era una grandíssima empresa, era una empresa mitjana, tirant mitjana cap avall. Mitjana cap avall. No era com els Peruzzi o els Bardi, que eren molt més. El que passa, la diferència, és que la documentació dels Peruzzi i els Bardi no la tenim, i la del Francesco de Marco la tenim. Per què la tenim? Doncs per una casualitat, perquè en realitat això no és un tipus de documentació. Aquesta documentació comercial és una documentació que no es guarda. Per què no es guarda? Perquè una vegada s'ha acabat l'empresa, no té cap sentit guardar-la. O sigui, nosaltres no guardem els rebuts. No és una documentació patrimonial que sempre es guarda perquè sempre tens que demostrar que allò, aquella propietat és teva. No? O sigui, això... Però què va passar? El Francesco de Marco està sempre embolicat amb aquests conflictes polítics que hi ha, que abans també n'ha fet referència el doctor Riera. I ell comença la seva activitat mercantil no a la Toscana, sinó a Avinyó. Per què? Doncs perquè ha tingut que fugir, perquè entre les baralles entre els guals i els gibelins ell s'ha tingut que anar i estar a Avinyó, que és un molt bon lloc, perquè en realitat és la seu del papa i en allà hi ha molts diners, o sigui que és molt viu, sempre està... Per problemes polítics, què passa? Doncs que on hi havia l'arxiu, doncs tapien l'arxiu. O sigui, el Palazzo de Tini encara està, Cosineu a Prato, que és una ciutat realment lletja, jo crec que és la més lletja de tota la Toscana, si me sentissin, doncs no els agradaria gens, però tenen molts diners, però realment... Però bueno, però val la pena anar realment a l'Archivio de Stato, perquè és el Palazzo de Tini, que és preciós. O sigui, dintre d'aquesta... Allò sí que val la pena. Doncs en el segle XIX, fent obres al Palazzo, doncs tiren una paret a terra i apareix l'arxiu sencer. Clar, llavors això jo crec que és quasi com allò de les piràmides, m'enteneu? O sigui, doncs, llavors trobes la tomba aquella i et desmaies. Bueno, doncs jo també m'hauria desmaiat de veure això. Bueno, jo penseu que jo hi he plorat, a Prato. O sigui, la primera vegada que em van ensenyar un mostruari de sedes de finals del segle XIV amb les trossets de teles així amb estampats, teles orientals, sedes, estampadetes, a mi em caien les llàgrimes, perquè és que de veritat que penses, bueno, t'emociones. Bueno, doncs hi ha això. Què fa el Francesco Di Marco? Diu, a mi no m'agafaran, jo, aquests han fet fallida, jo no faré el mateix que han fet ells. Per tant, ell va creixent, quan torna a Prato, fa una companyia de Prat, una companyia mercantil, llavors comença a expandir-se, no? Se'n va a Pisa, se'n va a Florència, se'n va a Gènova, es va fent, i després fa la companyia de la banca, o sigui, munta un banc, i després també fa la companyia de la lana i la companyia de la tinta, o sigui, tot, o sigui, per tintar, per fabricar els draps, tot, i després, no content amb tot això, llavors s'expandeix a l'estranger. I llavors és quan comença, és quan ja a nosaltres ens és interessantíssim, perquè és clar, la documentació que tenim aquí no la tenim enlloc més. I munta el que ell anomena la Companyia Divisa de la Catalunya. I la Companyia Divisa de la Catalunya és amb seus a Barcelona, València i Mallorca. En els anys 90, o sigui, en el 1395, Luca del Cera ja està per València, que és preciosa, hi ha una recordança d'aquestes que li diuen el que ha d'anar a fer a València, és maquíssim, perquè li donen les ordres de tot el que ha d'anar a fer, i diu, quan vagis allà a la platja, així és, ho diuen, quan vagis allà a la platja a comprar la ceràmica, que li diuen quantes ceràmiques volen, quantes plates, quantes escudelles, quantes no sé què, no sé quantes, sobretot en els moros, i ho diuen així, els mori, i mori, doncs no facis el favor de no comprar-los el comptat, així de cop i volta. Tens que estar com a mínim mitja hora, i això li diu el Francesco Di Marco, tens que estar com a mínim mitja hora regatejant, perquè si no et prendran el pèl. Diu, i després també te'l prendran, diu, però almenys te'n prendran menys. O sigui, que ells saben perfectament fins aquí, fins a aquest detall, abans d'agafar el vaixell per venir, ell ja està, no?, així. Bueno, preparat per totes aquestes coses. Esclar, primer comencen a Mallorca, però de seguida, com ha dit també el doctor Riera abans, o sigui, ells van a darrere la llana, i és claríssim que la llana de Menorca
és la llana més preuada de la Mediterrània. En realitat, doncs, hi ha tot una gradació. Primer hi ha la llana anglesa, després ja vindria la llana de Menorca, després ve la llana del Maestrat, que també realment en allà doncs, hi són tots contínuament, i per últim la llana del nord d'Àfrica. O sigui, el que passa que jo crec que la llana menorquina no són unes grans quantitats. O sigui, la llana anglesa, per exemple, doncs, les quantitats són molt més importants. A la llana de Menorca és molt probada, i això que diuen, de fina, sí. O sigui, ja, penseu que a les cartes parlen de tot. I ja ho ha dit el doctor Pinyol. No estan codificades com estan els documents notarials. O sigui, els documents notarials són rígids. En aquí hi ha la llibertat absoluta. Per això no hi ha ni ordre. O sigui, ells van escrivint de el que se'ls acuta en aquell moment. A més, diuen, ara se'n va la barca, ja no et dic res més, ja està, pum, ja està, aquí s'acaba la carta. No? Però com que estan obligats a escriure cada dia, cada dia, cada dia, cada dia. I a més, estan obligats no només a fer-ne una, sinó que fan còpies. I fan còpies també, per què? Doncs perquè una carta es pot perdre o es pot mullar, per exemple. Llavors, doncs, i a vegades, de Menorca no. Per Menorca surten sempre per via marítima. Però, per exemple, per Barcelona o València poden sortir també per via terrestre. Perquè el detinit també organitza un sistema de posta, de correus, que se'n diu l'escarcel·la, que va també, però esclar, és més lent, és més lent. I això de que deia el Daniel, de que a vegades ja en un dia hi han arribat, en un dia arriben des de Maó a Mallorca, arriben en un dia, però a vegades tarden mesos. Per què? Doncs perquè si tenen allà, si tenen tempestes o si tenen no sé què més i les barques no surten i tenen qualsevol altercat de qualsevol tipus, doncs no poden sortir. Però estan obligats a escriure i estan obligats no només, està clar que aquí hi ha tota la vida de tot el que està passant. La llibertat també d'expressió, perquè un notari no dirà mai aquests fills de Satanàs que Déu els confongui. No? Però els mercaders sí que ho diuen, aquella rata malvada, coses així. És bonic, què voleu que us digui? És una cosa, diguéssim, doncs que veus, i tu penses que quan ves els insulten, què vol dir? Doncs vol dir que els de la illa més s'estan imposant, perquè no deixen que els altres no entrin de qualsevol manera, comprar-los de la manera que volen. Què trobem a les cartes? A part de que es diu, s'explica tot, s'explica si fa bon temps, si no fa bon temps, si plou, si no plou, si plou que no plogui massa, però que plogui, perquè ara les llanes estan brutes, i llavors, doncs, però després quan ha plogut, ara és el moment, diuen, això no és llana, diuen, és flor de llana. Jo ho trobo preciós, és que és preciós. És flor de llana. Bueno, doncs per què? Però després què passa? Que pesa poc. I llavors doncs els de Prato diuen que n'han comprat poca. I llavors resulta que diuen, no, és això. Diu, però després quan descansarà ja agafarà més pes. O sigui que et vas enterant de totes les cosetes. En realitat, Federico Melis ja va escriure sobre la llana menorquina, fa molt de temps, en un llibre mític d'ell, vull dir un clàssic, que és l'aspecte de la vida econòmica medieval. Però i segueix tot el recorregut des de la llana que es compra aquí, no? Fins al drap de llana ja fet. No? Però entra molt poc a Federico Melis en la situació de l'illa. Per què? Doncs perquè les cartes escrites pels toscans són mínimes. Què vol dir això? Que en realitat els que controlen el mercat són d'aquí. Bueno, són menorquins o mallorquins, perquè aquest Bernat Portal és mallorquí. Són d'aquí. El que ve? Ve el Nicolò. El Nicolò de Gemoni ve una vegada o dues,
per fer un reconeixement, però se n'en torna. Encara, a veure, el Cristòfano està a Mallorca, el Cristòfano és el que porta la seu de Mallorca, però aquí jo estic convençuda que els pagesos, diuen pagesos, però no, jo no crec que siguin pagesos, són propietaris perquè... també n'hi ha de pagesos, també surt allò dels pagesos que he dit jo abans, que ara no estan per nosaltres, no ens volen escoltar perquè ara estan per segar i per batre i llavors ara no ens escolten. Està clar que en les propietats, a les possessions, que diuen, doncs a les possessions hi ha els pagesos, però surten els noms dels propietaris. Per què? Doncs perquè a vegades també ens els trobem doncs, en el Consell i ens els trobem, doncs, també en trobem que té ambendositats i van a la presó i maten a la gent i totes aquestes coses també ho expliquen, eh? També, vull dir, és clar, ells la idea i l'interès que tenen és el comerç, això està claríssim, però és que el comerç depèn de moltíssimes coses, depèn de moltes coses. Jo, per exemple, buscava cartes de l'impacte del 1391, no? I no aquí no les trobo, però a València expliquen, no? Doncs tots els pogroms dels jueus, els expliquen, no? I diuen, des de València escriuen a Barcelona, i diuen, s'han tornat bojos tots s'han tornat bojos, estan matant els jueus, els estan matant, però a la majoria els bategen a la força, Estan bojos, i llavors diu, el que escriu, el Luca del Cés em sembla que és, diu, però això no importa, o sigui, això que matin els jueus i que els bategin a la força i tot això no importa, diu. Lo important de debò és que aquí no ens hi move ni una pioma. O sigui, és a dir, aquí no es mou res, no hi ha comerç. Que és, en realitat, així, hi ha la definició claríssima de lo que ells estan allà. Si els altres es maten, és igual. Si el comerç continua, tant és, no ens tenim que preocupar. Ens hem de preocupar si el comerç queda completament aturat. Queda completament aturat. Ho podem conèixer tot. Coneixem els corrals, coneixem les quantitats de llana que es compren, coneixem els sistemes. Al principi, per exemple, comencen el 95-96, però al principi es queixen de que per exemple, no entenen a la gent d'aquí, no accepten lletres de canvi, no? Quan ells estan molt, molt avançats, però després ja... Després es van fent més normals. Els sistemes de si es paga barata, si es paga l'espera, si es paga, o sigui, si s'adalanta el preu, totes aquestes coses, tot això surt. Surten també els vaixells, o sigui, res, vull dir, hi ha llenys, hi ha naus, hi ha fustes, hi ha galeres, hi ha galiotes, hi ha rampins, hi ha barques, no? Vull dir, tot això surt. També estan molt atents, això també és molt important, si hi ha corsaris o no hi ha corsaris, perquè està clar. O sigui, a vegades s'esperen 2 mesos per ensecar, perquè diuen, a Maó hi ha, o a Ciutadella, no, a Ciutadella hi ha una galiota de corsaris castellans, que és el Sancho Bono, jo el conec perquè ells ho diuen, el Sancho Bono, i estan allà esperant les llanes. Clar. Perquè allò del corsarisme ho fan als ports, o ho fan de cabotatge, no ho fan allò d'alta mar, això és de les pel·lícules, vull dir, ho fan allà, s'esperen allà en el port que vinguin ells amb les llanes per agafar-los les llanes. Vull dir, ells ho saben, i avisen, està clar que avisen. Coneixem totes aquestes coses, després també, i per tant, coneixem les dites, i coneixem també com porten la comptabilitat, perquè també expliquen com porten la comptabilitat, o sigui, és a dir, jo he rebut aquests diners, no?, i les he posat al teu compte i tal. Bel Nicolò, que és l'ajudant del Cristòfano, que està aquí, d'allò, però se n'emporta un quadern amb la comptabilitat. O sigui, ells estan obligats a portar els comptes. Estan obligats a portar els comptes i obligats a escriure, i això és així. I després també, a part d'això, coneixem els productes, no? O sigui, el que ells compren de Mallorca cap aquí, no? Perquè compren, per exemple, doncs, productes més de luxe, per dir, compren damasquins,
compren i a més expliquen, no? És per tal persona que me l'ha demanat perquè resulta que ja ha pres a muller i la muller, o sigui ja ha fet les esponsalles. Si han fet les esponsalles, llavors la muller ja vol anar amb uns damasquins que tenen que ser d'aquesta manera, de l'altra i tal. Molt bé, les dones menorquines no es posen qualsevol vel, eh? Perquè els vels que elles es posen, els vels les dones se'l posen quan es casen, no? Molt bé, doncs no volen qualsevol vel, tenen que ser vels de qualitat, diuen, i me n'estan demanant molts, no? Els arminis, o sigui, les pells, totes aquestes coses venen de Mallorca, que no vol dir que siguin de Mallorca a Mallorca, o siguin allà, potser venen d'una altra banda, però ho demanen d'allà. La cera, no sé per què, en canvi des d'aquí envien mel, però cera, eh? La cera, doncs també la demanen. Hi tinc que anar acabant. Bueno. I coneixem totes aquestes coses. I després, fins i tot, qüestions ja completament íntimes i personals. Eh? O sigui, en el Bernat Portal, en l'any 1399, va un i li diu que s'ha de casar. Que agafi, que, bueno, que es casi, tu, que munti família, perquè està clar que si munta família la cosa és més seriosa, no? És més seriosa. I ell diu que no li va el cor, no m'hi va el cor. Però després, més endavant, eh, cartes més endavant, llavors hi ha una tal Caterina, mallorquina, eh, que va, Mador Caterina cap aquí, Mador Caterina cap allà, llavors, clar, això és suposició meva, però li envia moltes coses, li envia, i està molt per la, li envia tàperes, li envia mel, li envia moltes coses a Mador Caterina. Llavors, no sé del casament segur, però eren aquí no es vol casar, eh? O sigui, deu tenir... El cor el deu tenir, Mador Caterina. Ja està, gràcies. Sí, ara ve la Mireia. Moltes gràcies als dos per aquesta interessant comunicació. Segur que després hi haurà moltes preguntes i deixarem temps per al debat. Com que hi ha una tercera comunicació, no la farem al final. La Begoña no ha pogut venir, anar bé de temps, però bueno, tampoc no ens hem d'allargar molt. Seguirem ara amb la Mireia Comesvia, també de la Universitat de Barcelona, que ens parlarà també de cartes, però no de cartes de la companyia de Tini, sinó cartes de Barcelona a Maó, Amor i negocis, en la correspondència de Nassuau. Nassuau ja ens explicarà qui és exactament aquesta Suau. Una Mireia és professora d'Història Medieval del Departament d'Història i Arqueologia de la Universitat de Barcelona. És especialista en història de les dones medievals, en especial de les vídues, les viudes, línia de recerca que ha seguit amb nombroses publicacions de caràcter especialitzat. Recentment ha centrat els seus estudis en la història de la bellesa, amb B baixa, amb V, i en les formes de preparar aquesta bellesa i el moment de la mort, amb un projecte de recerca interessantíssim dedicat a l'estudi d'aquestes qüestions, que em sembla que finalitza l'any que ve. Com a altra curiositat, també és la meva directora de tesi, amb una paciència infinita, sobretot les darreres setmanes. Tens també 20 minuts per exposar la comunicació. D'acord, moltes gràcies, Jordi. També per mi és una, em fa molta il·lusió ser aquí avui i doncs, agraeixo no només al Jordi, sinó a l'Ateneu i a l'IME doncs, haver organitzat o col·laborat en organitzar aquesta jornada, perquè realment doncs, ens ha servit per retrobar-nos també a nosaltres i també ser a Menorca aprofitant aquesta ocasió. Jo no tinc tantes cartes, només en tinc 15. Tinc 15, n'he treballat 15. Deixem-me que us expliqui una mica la història com vam trobar aquestes cartes. Són 15 cartes que es troben a l'arxiu de la Catedral de Barcelona i és una casualitat que les vam trobar perquè en aquell moment estàvem, la Teresa Vinyola i jo, estàvem treballant un llibre de contes precisament d'una dona de Sánchez Ximénez de Cabrera, que és una dona que mor a uns 80 anys, i estàvem estudiant els seus llibres de contes, n'hi ha un de publicat, en coneixíem dos més, i estàvem precisament doncs, estudiant, perquè ella va tenir un atac de feridura durant la Guerra Civil Catalana, just quan s'acabava, i ens interessava doncs, tots els contes i la documentació del seu,
del seu secretari, doncs, té un llibre de contes que comença precisament quan ella ja està malalta. I uns dies després ens va escriure l'arxivera de la catedral dient-nos que havien trobat un quart llibre de contes d'aquesta Sánchez Ximénez i, clar, i un plec de cartes que posava cartes de Nassuau, interessa a Teresa Vinyoles. Immediatament, doncs, clar, Teresa i jo vam anar corrents cap a l'arxiu i, clar, ens interessava veure aquest quart llibre de contes, però també aquestes cartes, no?, perquè posava el seu nom. I, clar, jo immediatament, jo vaig agafar primer el plec de cartes i ja vaig veure que aquella lletra era de la mateixa Teresa, que ella mateixa s'havia posat un cartellet dient que això li interessava a ella perquè allà a la catedral doncs es perd la documentació i a vegades no s'acaba de trobar. Doncs bé, hi havia aquell plec i just va coincidir que jo havia de formar part d'un projecte que es diu Missiva, que ja ha acabat, doncs havia de portar una documentació sobre cartes i la Teresa, doncs, molt amablement me les va, dic, regalar. També és un regal una mica enverinat, però vaig començar a estudiar aquelles cartes. Són 15 cartes, difícils de treballar, primer de tot perquè no estan datades. Bé, sí que hi ha referència al dia i al mes, però clar, això necessitem més informació. No hi ha cap context històric perquè s'ha perdut, s'ha trencat la procedència de les cartes. Fixeu-vos a la signatura de l'arxiu, diu extravagants, és a dir, que no són propis de la institució, de la catedral, no les ha produït la catedral. Caixa sense classificar, per tant, encara més, i diu, li han posat ells el títol Cartes de Nassuau, que són aquestes. Estava, a més, junt amb aquí aquesta caixa d'extravagants, doncs hi ha aquesta caixa sense classificar, hi ha també el testament, el primer testament de la Sánchez Ximénez, de manera que això també ara sortirà una publicació de la Teresa sobre aquest, sobre els darrers anys de la Sánchez Ximénez, i també uns comptes d'una dona. A més, algunes estan en molt mal estat de conservació, doncs precisament, ja com que ho ha explicat el Daniel, com estan plegaven les cartes, doncs aquests plecs doncs fan forats i, per tant, es fan difícil de llegir. Tot i això, sí que és veritat, doncs, bueno, a partir de l'escriptura i també a partir d'una de les cartes que ja refereixen a uns noms, doncs he intentat afinar una mica la datació d'aquestes cartes. En aquestes cartes, doncs, anireu dient uns números, el primer a la segona, però aquests números faig servir els que em va... Quan vaig demanar que les digitalitzessin a l'arxiu, van posar carta 1, carta 2, carta 3, i jo faig servir aquest número perquè és el de l'arxiu, però no sé si és l'ordre, no sé quina és la primera, així cronològicament no les tinc ordenades. Doncs bé, la carta 1, diguem-ho així, doncs és una carta en què hi apareix un mercader que es diu Jaume de Porqueres. Aquest Jaume de Porqueres apareix dins la nòmina d'alexandrins que va estudiar en Trens-Òdena, i aquests alexandrins, o alexandrinis, com diu ell, doncs eren persones, mercaders, que van establir relacions comercials amb Egipte, amb el nord d'Àfrica, de domini musulmà, i com que aquest comerç estava prohibit, doncs havien de pagar una multa a la Cambra Apostòlica per poder exercir. I llavors tenim les multes, el llistat d'aquestes persones, doncs, que pagaven la multa. I ell apareix que va pagar una pena de 10 florins el 18 de juliol del 1322. Aquest Jaume Porqueres, que espero que sigui el meu. Ara us explicaré per què. També en aquesta carta hi apareix anomenat un Aymeric d'Usai. Els d'Usai era una família provinent de Barcelona. Hi ha diversos Aymerics d'Usai al segle XIV, però n'hi ha dos que podrien encaixar en aquesta història. Un Aymeric d'Usai, que va ser patró de nau i que va ser enviat com a ambaixador per Jaume II el 1303 i el 1305 davant del soldà Al-Nazir Muhammad d'Egipte, i un segon Aymeric, mercader, que va realitzar diversos viatges a Alexandria i al Caire, a mitjans del segle XIV. Per tant, jo, a partir de totes aquestes dades,
penso, i a partir de l'escriptura, penso que probablement doncs, aquestes cartes serien del cap al finals de la dècada dels 20, 30, probablement serien d'aquest primer terç o primer quart del segle XIV. Posat aquí els protagonistes de les cartes, bàsicament entre els que escriuen i els que reben hi ha 5 persones, però n'hi ha una que ara us explicaré que no ni és autor ni destinatari, però és important tenir-lo present. El primer de tot, la meva protagonista és la Suau, perquè precisament el plec ja hi deia les cartes d'Anna Suau, però m'apareix una Suau muller d'en Pere Solsina i una Suau muller de Guillem d'Armadans. No sé si és la mateixa Suau casada dues vegades o és mare i filla, no ho sé. Quan les cartes que escriu la Suau, el seu marit Pere Solsina, doncs les escriu sempre que les ha de rebre a la nau d'en Pere Solivera, que és aquest personatge que teniu a baix de tot, que és a Maó. I fixeu-vos que diu a la nau, no diu on a cap lloc més, ni a cap alberg, ni a cap casa, sinó que són a la nau, o sigui que aquest marit d'en Suau seria a Maó, o a la nau d'aquest Pere Solivera. Després, per tant, tenim els dos marits, Pere Solsina i en Guillem d'Armadans. En Guillem d'Armadans no sabem on és, perquè només tenim una carta que envia la Suau a aquest marit, o una Suau. Jo la tractaré com si fos la mateixa, perquè si cada vegada dir una o aquesta o l'altra, però no ho sé del cert. Doncs aquest Guillem d'Armadans no hi ha l'adreça, de manera que no sé on viu. No sé on és, però ara us explicaré alguna sospita o una hipòtesi, millor. I finalment tenim una Madona Solsina, que és en pare d'aquest Pere Solsina. I aquest Jaume Porqueres, que ja us l'he esmentat. Perquè en teniu constància, doncs, més o menys, les cartes com estan distribuïdes, aquí doncs, l'autor i el destinat. Però entraré ja en matèria, si no se m'acabarà el temps. Començaré primer amb les cartes dels marits i després a les cartes de Suau. Totes les cartes que escriuen Guillem d'Armadans estan dirigides a aquesta Suau i fixeu-vos doncs, com s'hi dirigeix, diu, més o menys sempre fa servir la mateixa fórmula i l'escriu a l'alberg, quan escriu en Guillem d'Armadans, diu a l'alberg de Guillem d'Armadans a Barcelona. Per tant, aquesta Suau és a Barcelona. I fixeu-vos, ja veureu que en Pere Solsina no és tan carinyós, diu a la honrada i molt desitjada la dona Suau, carament amada, honrada i molt amada, honrada i molt carament amada, la dona Suau. Sempre en les cartes li diu que té moltes ganes de veure-la, les troba a faltar. També li diu, és un problema que dèiem de les cartes, no? Que escriuen, no hi ha cap formulari, i escriuen, i és molt difícil a vegades seguir les converses i les històries perquè perdem la informació i a més a vegades quan treballem cartes sempre fan referències a cartes que no tenim. I per tant, moltes vegades ens perdem al mig camí d'aquesta manera. Sempre doncs, diu que la troba a faltar i li diu que sobretot que li escrigui si necessita alguna cosa. També es queixa que ella no li escriu gaire. Li diu, sé que m'has enviat, que fa temps que no he rebut, li diu que fa temps que no ha rebut cartes seves i que li han dit que té el propòsit d'escriure-li, algú li ha dit que té el propòsit de que l'escriurà en breu. Però sap que algú li ha dit que està bé de salut. El fil conductor de totes les cartes, també aquestes com les del Pere Solsina, sempre és el mateix problema. Doncs que la Suau està sola a Barcelona, no té diners, perquè clar, ha d'esperar, viu dels diners que li envien els marits, i sempre té dificultats econòmiques, fins i tot té problemes doncs, amb la casa on viu.
I llavors aquest Guillem d'Armadans sempre el que intenta és, li pregunta si necessita res i l'intenta ajudar en els problemes econòmics i a vegades li envia productes, li envia ordi, formatges, això em fa pensar que potser també aquest era a Maó o a Menorca. També li diu que els amics, li diu que escriu als amics a un tal Bernat de Montalegre, que no he trobat, ni un Bernat Duran, que no he trobat tampoc la documentació, que l'ajudaran si té dificultats i, com per exemple, insisteix sempre que si necessita res, doncs que li escrigui. També en totes les cartes, que m'he deixat d'explicar una cosa, això vull anar ràpid perquè és graciós. També ell li agraeix que li enviï unes calces noves perquè ja les que té les té molt usades. A les cartes sempre li diu una expressió que trobem en d'altres cartes de marits a mullers, no? Que diuen que s'esforcin bé, és a dir, que s'apliqui força a les seves obligacions, no? Esforceu-vos bé, preveu-vos que us esforceu ben així, m'hi els poseu, però l'estrella per mi d'aquestes frases és prec-vos, us preu que us esforceu bé, que quan jo m'esté a naja, això, és a dir, quan jo en tinc necessitat, que us trobi grassa i bona. Per tant, el marit doncs, esperava que quan arribés a casa doncs, la dona doncs, estigués en perfecte estat. Totes les cartes d'aquest Guillem d'Armadans doncs, acaben amb expressions de salutació als amics, a les dones properes de l'entorn de Suau, però sempre són salutacions així de caire general. Només en surt una dona que és aquesta, diu, saludeu bé, la tercera diu, saludeu bé a tots els nostres amics i amigues i a la dona Margarida i a les monges. Per tant, no sabem bé qui són, però sempre hi ha aquesta voluntat de salvar la distància amb aquestes salutacions amb els amics. No? I també una mica el que deia, allò que diu Cristina de Pisan Daniel, doncs, que és una forma d'escurçar distàncies. Passem ara a les cartes d'en Pere Solsina cap a la Suau, aquesta Suau. Doncs, en Pere Solsina no és tan, diguéssim, és més escuet en la seva salutació inicial i sempre fa servir en les dues cartes que tenim que dirigeix a Suau, sempre li diu salut i amors i aquí s'acaba. Sempre és important doncs, assenyalar que en totes aquestes cartes hi ha una preocupació per saber com es troben. No? En aquestes i en qualsevol carta és... que trobem a la mitjana, és l'interès per l'estat de salut de la persona que escriu o les persones de l'entorn. Perquè, clar, no, les cartes és l'única manera de salvar aquesta distància física. I penseu que en el cas, i en algun cas ho diuen, quan en algunes cartes es diu que es passen mesos i potser, qui sap, anys, sense veure's, la dona i el marit. De manera que, clar, pot ser que arribi algun dia una carta que ja hagi mort sense saber-ho. Òbviament en aquest cas no passa. I per tant, la preocupació sobre... És una forma de treure aquesta angoixa de saber què passa a la persona, a l'estat de salut de la persona a qui s'escriu. També és important assenyalar el terme d'ús germà-germana entre ells. Penseu que aquest tractament, quan ens apareix entre cartes, o la teoria diu que quan ens apareix entre cartes entre un marit i una muller, és que quan es fa servir el terme germà-germana és que hi ha un amor més profund, perquè que no pas el que sol haver-hi, com diu Bernat Metge, hi ha dos tipus d'amors. L'amor que se sent per la dona amb qui s'està casat i l'amor que se sent per la persona de qui està enamorat. Per tant, el matrimoni a l'edat mitjana i fins fa no gaires anys doncs era un contracte econòmic entre dues famílies i l'amor no és el que més importava. De manera doncs, que a mi em fa pensar, a part sobretot amb en Guillem d'Armadans, els termes que fa servir i utilitzar el terme germà i germana, doncs és que hi havia una bona relació. El fa servir el Guillem d'Armadans, també la mateixa Suau i en Pere Solsina.
també hi ha cartes de marits i muller, bueno, sobretot de marits cap a muller, que no el fan servir i realment algunes cartes són una llista només d'encàrrecs que doncs, ara recordo el d'un notari que li diu que és a València, que torna cap a Barcelona i diu que li tingui tot a punt per quan ell arriba i li fa una llista de tot el que ha de fer i no li diu ni saluts, ni amors, ni res més. Aquí també, el fet també que tinguem dues cartes doncs no deixa en bon lloc en Pere Solsina, és molt escuet i també saluts, les salutacions per acomiadar-se també són més curtes. Preveu, per exemple, doncs, li diu que saludi a la seva mare, a la mare de la Suau i tots els nostres amics. Passo ara a les cartes per anar avançant perquè vull arribar a una qüestió sobre que ens relaciona amb el comerç de l'illa de Menorca. Doncs, la Suau doncs, també, també fa servir més o menys els mateixos termes que els marits, que no sé si són la mateixa o no, però ho deixem-ho així, però... també doncs, fa saber, sobretot, la carta que escriu en Guillem d'Armadans està en molt mal estat i sobretot, sobretot els problemes tenen problemes amb la casa, són problemes econòmics, també amb en Pere Solsina, però fixeu-vos que sempre hi ha aquesta doncs, expressió de que està bé de salut i que tenen ganes de veure's. Clar, però aquí moltes cartes de la Suau està enfadada amb el seu marit perquè ell és a Maó i ell és a Barcelona i no té diners perquè no li envia diners al marit. De fet, en una carta li diu que no ha cobrat, bueno, això ens ho diu a la carta que escriu les cartes de la mare, no cobra la soldada perquè la nau està parada per l'hivern i no sap si cobrarà o no. Per tant, no li pot enviar diners. I ella, doncs, a més, li diu doncs, que té grans necessitats i que, per tant, n'envia diners, però ell diu que el patró de la nau no li dona, ni li avança diners, ni li dona. Llavors, el que li demana la Suau, que li enviï, mitjançant aquesta nau d'en Pere Solivera, li enviï una carta de procuració, perquè així, d'aquesta manera, podrà actuar en nom del seu marit. Perquè diu, és que ningú em deixa diners, no puc demanar diners, ni els amics m'avancen diners, ni puc anar al mercat del crèdit perquè ningú li avança diners, perquè tot està en nom del marit. I si no té una carta de procura, doncs no pot actuar en nom del marit. Per tant, arriba un moment que està tan desesperada econòmicament que ha de llogar la seva casa a una altra persona i se'n va a viure a casa de la mare perquè realment no té diners, mentre el seu marit és a Maó, no té diners. En una de les cartes, que no ho he dit això del Pere Solsina, li diu que a partir d'ara que no li escrigui més a Maó perquè aniran a Alexandria. De cara a l'estiu aniran a Alexandria i per tant que a partir d'aquell moment li enviï les cartes a Alexandria. I li demana que li enviï una túnica perquè com que farà ara no recordo quin nom fa servir, perquè a partir d'aquell moment, com que farà més calor, doncs necessita una roba per anar cap a Alexandria. Les cartes aquí també hi ha les salutacions, no? I llavors són persones doncs, que ella li demana que saludi, que són a Maó, que són amics. Les cartes de la mare que escriu el Pere Solsina són diferents. Aquí ja no parlem d'amor entre marit i muller, sinó d'un amor maternal, però aquí el to és diferent, és més alliçonadora, li diu com s'ha de comportar, que s'ha d'esforçar bé amb la feina, que no es queixi tant, que miri perquè no cobra, aquí ja el to és diferent. Per exemple, fixeu-vos, prec fill meu, que us esforceu, senyor fill meu, fixeu-vos el terme és diferent, que us esforceu bé i que sigui a la vostra mercè, per amor de Déu, que sigueu bo i sant i que us membre el temps que veig passat amb gran treball, perquè us prec que façats totavia, de manera que les vostres feines que Déu n'hagi pagat, és a dir, que actuï d'acord amb el seu honor i que Déu n'estigui content i que així faci doncs, la gent del seu voltant n'estigui orgullosa.
i acabo, perquè em sembla que m'estic passant de temps, acabo amb aquesta última carta, que és la carta de Jaume Porqueres, que escriu a Pere Solsina, que és el caire. Aquí és una carta de negocis entre en Jaume de Porqueres i en Pere Solsina, que com us dic, és el caire. Aquí les grans preocupacions són econòmiques, dels negocis que tenen, i de fet, a part d'aquests negocis que hi ha entre en Jaume de Porqueres i en Pere de Solsina, és on apareix aquest Aymeric d'Usai, que sembla que d'alguna manera ha estafat aquest Jaume de Porqueres i el Pere de Solsina, que actuen conjuntament. Parla, es detalla una sèrie de despeses, fa un llistat de despeses en Jaume de Porqueres, sobre la compra de teles de diverses qualitats, safrà, també pebre, i també lloguen, han de llogar un traductor, perquè és el caire, i llavors han hagut de pagar aquest traductor, perquè faci d'intèrpret. És una carta molt difícil de llegir perquè no està gaire en bon estat, és una lletra molt difícil, però sí que hi ha un tros, doncs, que li diu que actuï sàviament, no, en els seus treballs, per això que vostres amics vos hagin que agrair que vos en sereu més amat de tothom, és a dir, si actua bé serà més estimats per tots. Tot aquest conjunt de cartes, al final, que jo he arribat a la conclusió, és que Menorca actua com un punt intermedi en aquestes relacions cap a Alexandria, no? I cap al Caire, de manera que aquesta nau d'en Pere Solivera o també aquest Jaume de Porqueres, doncs aniria amb una vall i seria aquest punt intermedi, que aquí en aquest mapa no surt Menorca, però penso que sí que caldria posar una fletxa d'aquestes que surt de Barcelona, que van a Palma, però també penso que també podria haver-hi una fletxa que anés de Barcelona a Menorca i després, doncs, cap a Alexandria, que ja veieu que està a l'altra punta de la Mediterrània. I de manera, doncs, que també formaria part d'aquesta escala comercial, perquè tant uns com l'altres acaben passant, i de fet la nau d'en Pere Solivera s'està temps a Maó, i sempre, doncs, abans de partir, fins i tot els mesos d'hivern, doncs, és a Maó, i posteriorment, doncs, marxen cap a Alexandria i al Caire. Per això us deia que em fa pensar que és aquestes dates, precisament perquè realment van a Alexandria i van al Caire en algun moment, i per això penso que és en aquests primers moments, aquestes primeres dècades del 14. Acabo ja breument, doncs, una mica, doncs, aquestes cartes, doncs, sempre la necessitat de relacions, mostra la necessitat de relació i comunicació amb les persones estimades que no hi són. La correspondència és necessària, sobretot aquesta que és intrafamiliar, no és econòmica, però no només hi ha temes de relació, però bàsicament sempre fan referència, no, entre els problemes econòmics que tenen i la soledat de les dones, dels homes de mar, doncs, que mentre els marits estan navegant, elles són soles i, bueno, es queden a la ciutat esperant que arribin, amb tots els problemes econòmics que això comporta. I fixeu-vos també que no hi ha molta diferència de tracte entre la muller i el marit, les cartes en aquest cas són molt semblants, i també no només ens serveixen, doncs, aquestes cartes per parlar de relacions, sinó que també hi podeu veure aquesta activitat comercial que es desprèn d'una, no només de les cartes aquesta més de negocis, que seria la primera, la carta 1, sinó entre les altres també. Doncs, entre queixa i queixa també sabem, ens tenim notícies d'aquesta activitat comercial. Doncs res més, moltes gràcies. Gràcies, Mireia. Et demano que no te'n vagis i m'apresentis a mi, i no em presentaré a mi mateix, és una mica trist. És a dir, he venit a parlar de mi libro, no? Bé, en Jordi, perquè no el coneixeu, és investigador predoctoral a la Universitat de Barcelona. Ara, sí, posa. Ens coneixem des de fa molt temps, perquè abans de ser investigador predoctoral, doncs, va ser estudiant del grau d'Història a la Universitat de Barcelona. De fet,
el seu, vaig tutoritzar el seu treball final de grau, que era sobre Menorca. Que vaig presentar aquí. Ah, doncs... Bueno, a l'altra sala antiga. I a més, però va canviar el seu rumb de recerca i s'ha centrat en la documentació notarial d'un lloc molt concret, de la diòcesi de Girona, i per tant ara, sense oblidar, no, això no vol dir que hagi oblidat tota la recerca sobre Menorca, però ara està centrat sobre la documentació notarial i en la seva tesi doctoral, però ha publicat nombrosos articles sobre precisament aquesta activitat notarial, però sempre té, com us dic, el record, l'origen, sí. I sempre va fent, de tant en tant, sempre que pot, fer una mica de recerca sobre Menorca. Molt bé, Mireia, gràcies. I ara precisament unirà aquestes dues, sí, les dues línies de les recerca. Dues vessants, de fet, molts, sí, bueno, com tu vulguis. Si em vols deixar sol aquí, doncs... No, bueno, com tu diguis. De fet, molts, ara ho diré, però moltes vegades fent la pròpia investigació doctoral trob referències a Menorca i a dalt, un lloc perdut com és l'Empordà en aquell segle XIV, surten bastanta documentació de... Bastanta no, alguna referència, però és curiós aquestes unions. T'havia preparat un text a mi, però t'ha sortit del cor, per tant, me sembla encara millor. Jo passaré de Moa a Ciutadella, o de Barcelona cap a Ciutadella, i acabarem amb aquesta història, amb la història dels volums notarials, que, com s'ha dit al llarg de la sessió, sobretot per al doctor Riera, són bastant minsos en el que és la Menorca baix medieval. Sí que hi ha uns quants i jo crec que en sortiran més, ja ho podré explicar, en tindré ocasió. Però en tot cas és una documentació bastant pobra, sobretot per dos fets principals que són coneguts per tothom, s'ha repetit molt per part de les historiografies com un tòpic de la història o de la historiografia illenca, són aquests assalts turcs de, bueno, assalt barbaresc primer 1535 a Mo per part de Barbarroja, 1558 assalt turc a Ciutadella, molt magnificat, sí, i també a la resta de l'illa, assalts que suposaren, ja ho ha dit el doctor Riera també, la crema, l'incendi de tota la documentació que llavors es conservava a l'illa de Menorca, documentació medieval, estem en el segle XVI, tota la documentació precedent que s'hauria produït teòricament des de finals del segle XIII s'hauria perdut en aquests incendis. Ja no és del tot cert, ja que se conserva certa cosa i se conservava certa cosa, una altra cosa és que es conservés bé i que ens hagi arribat, però en tot cas aquests dos fets marcaren profundament la història illenca. Per fortuna, però, existeixen arxius i arxius molt notables que envolten a Menorca, estan estrictament relacionats amb Menorca i són uns arxius que situen entre els més grans d'Europa i jo diria que del món. Posaria com a exemple principal l'arxiu de la Corona d'Aragó, que només té comparació amb l'arxiu Vaticà. És un dels arxius més grossos que hi ha, arxius que, pels seus lligams polítics, culturals i de tota mena que existien a Menorca, conserven documentació relacionada amb la nostra illa. Més a prop tindríem també a Mallorca, el cas de l'arxiu del Regne de Mallorca. Jo diria que més enllà dels estudis de Ramon Rosselló Baquer, que són molt valiosos i a partir dels quals hem de partir d'ells, però més enllà d'això no s'ha fet recerca exhaustiva sobre aquests arxius. Potser algun treball de Jaume Sastre, però queda encara moltíssim per fer. I arxius, a lo millor, menys coneguts a la mateixa Mallorca, com l'arxiu de la Catedral de Mallorca, en el qual hem anat alguna vegada amb en Daniel, ens hem passat bastant bé per allà, i important també els arxius locals, sí? Els arxius de localitats de Mallorca, Artà, Pollença, Sóller, que conserven documentació medieval del segle XIV bastant important i amb referències a Menorca. Per tant, queda tot aquest camí encara per fer, per localitzar i per fer difusió de tota aquesta documentació perduda, podríem dir, però que realment es pot d'alguna manera, això, les restes del naufragi, com ha qualificat
molt bé vostè. Amb totes aquestes cerques en els arxius forans, en els arxius de fora de sigui de Menorca, poden ser, com us estic dient, molt fructíferes, entre altres coses per la recopilació de tota la documentació que ens ha arribat o que fins ara coneixem, i que ens permeten conèixer un poc més el que era la realitat quotidiana, la societat de Menorca a l'època baix medieval, i dins d'aquesta societat la institució notarial, del notariat públic, gran productora de documents, i també dels seus propis membres. A partir d'aquesta recopilació, a partir d'agafar d'aquí, d'allà d'aquesta referència, sigui directa, sigui indirecta, podem reconstruir d'alguna manera la nòmina de notaris menorquins a la baixa edat mitjana d'aquests segles XIII, des del moment inicial de la conquesta, amb aquest primer Pere dels Boscs, que és qui concedeix primer a Alfons III la primera escrivania de Silla, de la Ciutadella, fins a finals del segle XV, que com veieu és el període que tenim documentats més notaris. Un total de 74 notaris que hem pogut recopilar fins ara, sobretot dins del projecte NotMed que dirigeix el doctor Daniel Pinyol. Hem fet un buidatge sistemàtic de tots els nomenaments notarials per autoritat reial que es conserven a l'arxiu de la Corona d'Aragó, sinó els registres de Cancelleria, les sèries Graciarum i Notariorum. Cal dir que pel cas de Mallorca també es conserven alguns nomenaments notarials en els registres Majoricarum, i això és important tenir-ho en compte, sobretot en època de Pere el Cerimoniós. Hem fet aquest llistat, un llistat que pel conjunt de la Corona d'Aragó suposa més de 7.000 notaris, 7.000 notaris pels anys 1338, 36, 38 fins a 1416, 7.000 notaris, i que per Menorca n'hi hauria molt més, encara falta buidar el que es trobaria a l'arxiu del Regne de Mallorca, hi hauria aquests 74 notaris. Ja veurem de qui ens ha arribat documentació d'aquesta gran quantitat de notaris. Com us he dit, un buidatge important en aquest marc del projecte NotMed, i que ens permet veure ja unes primeres dades del que és la institució notarial menorquina, o d'almenys dels seus membres, molts dels quals tenen de fet una procedència mallorquina. Molts són notaris d'origen a Mallorca i que es traslladen per motius professionals aquí a treballar a la nostra illa. Hi ha exemples molt clars: Joan Salzet, Guillem Tortosa, Bernat Fuixà, tots ells del segle XIV, i que de manera importantíssima després tornen a Mallorca. Dic importantíssima perquè tornen també amb la seva documentació. De fet, veiem com el notariat menorquí respon a un model de mobilitat i d'itinerància molt marcat, segurament atenent a la falta de treball, la falta de feina que hi havia en aquesta illa, més enllà de l'important economia ramadera. Tots aquests notaris, encavalcats uns amb els altres, no tenien prou feina per poder sobreviure tots. Tot i així, és un model de notariat que es vincula, és una característica aquesta del notariat baix medieval, però a Menorca és molt clar, es vincula molt amb les principals institucions de Silla, sobretot la Procuració Reial, la Governació, les diferents universitats, que vindria a ser més o menys el nostre Consell Insular General i els ajuntaments, més o menys. I això duria molt de professionals a ampliar el seu camp laboral a Silla vecina, també a Mallorca, aquesta falta de feina que hi hauria a Menorca, i a traslladar el seu domicili a Silla vecina. Per tant, el que m'interessa destacar d'aquesta diapositiva és que conèixer primer a tall a nivell de prosopografia, de l'estudi dels membres, dels notaris, és la base d'un camí molt més llarg que ens ha d'implicar en aquesta recerca. Conèixer aquesta prosopografia ens ha d'ajudar a conèixer també la pròpia institució i les seves dinàmiques. Una prosopografia que ens donaria dades molt importants per estudiar aquest notariat a Silla de Menorca i la història medieval en general de Menorca. Ja ho havíeu mencionat d'alguna manera. Si ens centrem ja en la documentació que per ara hem conservat, s'ha de dir que, com comentaven, aquesta és de moment molt escassa en relació amb la documentació total que degué existir en mans d'aquests 74 notaris que de moment
tenim, tots els protocols conservats, com veieu, estan a l'arxiu de la Reina de Mallorca, són un total de 13 registres, tots ells de Ciutadella, tots ells de segle XV i més concretament de la segona meitat de segle XV, i concretament només de 3 notaris en concret. De 74 notaris que hem pogut comptabilitzar, només tenim documentació de 3 notaris. Són aquests Jaume Riudavets, només tenim un protocol, Jaume Comas, un poc més, i sobretot Rafael Valls, que ja entra de ple en el que seria, segons la historiografia clàssica, ja s'ha d'edat moderna, segle XVI. Per tant, tenim aquests notaris i, per tant, mos ha arribat una part molt i molt fragmentària i molt parcial de tota la producció notarial menorquina que podria haver existit, i només en un lloc, a Ciutadella, i només del segle XV. Per tant, fixeu-vos en la monumentalitat, amb la magnitud de la tragèdia, com diu Quim Monzó, no? el que podríem haver tingut i no tenim. Davant d'aquest panorama tan desolador, l'existència almenys d'aquests 13 protocols és de vital importància, no només pel coneixement que suposa per conèixer la institució notarial o el notariat públic a Menorca, sinó també per l'aproximació a la societat baix medieval local. Un dels 3 notaris mencionats, dels que conservam més documentació, és aquest Jaume Comas, amb qui ens centrarem avui. Un Jaume Comas que és notari de Ciutadella, és a dir, actua a Ciutadella, i que podem localitzar fent feina aquí a Menorca a la segona meitat del segle XV. El que més sorprèn, el que més m'ha sorprès d'ell, és la poca informació que podem obtenir de la seva vida professional i la vida privada. Certament, si pels altres membres del notariat menorquí, els altres notaris menorquins de la mateixa època han aconseguit reunir, a través de la documentació que hem estudiat, a través de tots els documents reunits per Ramon Rosolló Baquer, bastanta informació, sobretot per aquesta relació que mantenen amb les principals institucions polítiques, sorprèn com de Jaume Comas pràcticament no en sabem res. Tenim molt poques notícies sobre aquesta trajectòria vital i professional de Jaume Comas. De fet, el poc que sabem d'ell ho sabem gràcies a la seva pròpia documentació com a notari, les mencions breus que ens poden donar aquests documents, cosa que ens impedeix donar també una cronologia clara de la seva activitat professional. Encara que sembla que actuaria segons la cronologia dels propis protocols entre aquest 1463 i 1476. D'aquesta manera, encara que ell mateix es declara, per exemple, a l'inici del seu primer llibre de notes, és aquest d'aquí de 1463 a 69, ell es declara com a notari públic per autoritat reial per tots els dominis del senyor rei d'Aragó, sí? Més enllà d'això no sabem gaire cosa més, tot i que diu que té aquest títol, no hem pogut localitzar el seu nomenament a la Cancelleria Reial, cosa que ens estranya moltíssim, i això que hem buidat exhaustivament tots els volums que hi ha de Notariorum. Una cosa que, per tant, me sorprèn moltíssim i que sospitaria que és perquè està a Mallorca. A més, els seus propis orígens també són un poc confusos, com us estic dient, que encara que es declara habitant de Ciutadella, tant per les pròpies escasses notícies que tenim d'ell i la poca existència de Comas en els llistats que tenim de prohoms de Silla, ens fa dubtar fins i tot de si realment aquest Jaume Comas era menorquí o si tenia procedència menorquina. Fins i tot he trobat un Jaume Comas, notari de Barcelona, més o menys contemporani, però que sembla que, per tipus de clientela que té, sembla que seria de la vila de Ripoll, allà a Catalunya, i va morir abans de que nosaltres tinguem documentat aquest Jaume Comas en els anys immediats, per tant ja el descartaríem, tot i que és una mica sospitós.
A moda d'hipòtesi, és possible que el seu origen familiar pogués ser a la zona nord de lo que és Mallorca, on sí que és freqüent trobar Comas, aquest cognom Comas, entre la documentació, com per exemple Gabriel Comas, a qui el rei Joan II li concedeix l'escrivania de la cúria de la Pobla l'any 1467, o el Miquel Comas, que era batlle de Muro aquell mateix any. Per tant, una gent ben posicionada, bastant relacionada amb l'estament polític. De fet, el que dèiem abans, aquesta relació del notari menorquí amb Mallorca també podria haver provocat i explicaria la pervivència de la seva pròpia documentació notarial, a causa d'un probable trasllat dels seus protocols cap a Mallorca en el moment que ell es morís, com a conseqüència de la pròpia dinàmica de la successió notarial, seguint aquesta dinàmica de la itinerància professional. Amb tot, a falta d'aclarar almenys els límits de la seva vida personal i professional, per ara només ens queda centrar-nos en la documentació que ens ha pervingut de la seva activitat com a notari. Aquests protocols, aquests quatre protocols que teniu en pantalla, aquests quatre registres notarials, que són dos llibres de notes, un llibre de testaments i un llibre d'inventaris d'una llarga cronologia que ja seria el passaria a ell. I per tant permeten aquests llibres una aproximació una mica a la pràctica notarial desenvolupada a la seva notaria i també a la seva activitat notarial. Com a mostra d'estudi, avui ens centrarem només en aquest que teniu aquí baix, el seu segon llibre de notes, aquest de 1470 a 1474. En primer demano disculpes perquè tenia una foto magnífica d'aquest volum obert, molt, molt bonic, però ha passat una desgràcia aquesta setmana i no, m'ho he perdut tot, m'ho he perdut tot. Tesi també. En tot cas, sí, no cal explicar les penes això mateix. El llibre que presentam és d'un volum bastant considerable, si ho comprendrem amb la meva recerca que duc a terme a Catalunya, tot i que està centrada en el segle XIV, és un volum considerable. Aquest volum que tenim aquí és de 367 folis, 367 folis, que de fet podrien ser molts més, ja que aquest volum té la coberta posterior, la coberta de darrere, la perduda. Per tant, alguns folis es podrien també haver perdut. Més encara quan el primer volum de Jaume Comas, aquell de 1463 a 69, té 430 folis. Per tant, considereu si es podria haver perdut una gran quantitat de folis i conseqüentment de documentació. En tot, es tracta d'un volum de documentació molt considerable, amb un total de 305 documents d'una variada tipologia documental, és a dir, diferents tipus de documents que, com veurem, abarquen una cronologia que va de gener de 1470 a novembre de 1474, tot i que fa alguns salts cronològics d'en vam cap endarrere. Està una mica desordenat aquest llibre. En els llibres, la data de cada document es consigna a la part superior del mateix, de cada document, amb el dia de la setmana inclòs, cosa que ens dona una informació extra bastant important, sent menys freqüent els documents en diumenge, per tant, de manera curiosa. I com en el cas de l'altre llibre, aquest protocol també presenta una gran quantitat de folis en blanc, de pàgines en blanc, que, és a dir, molts instruments van quedar finalment sense escriure, sense registrar en aquest volum, fins al punt de que alguns documents es consignen simplement en petites notes, en dues o tres línies, que el notari inclou o inserta dins del volum. També fins i tot en petites cèdules, ho veurem, cèdules que el notari prenia notes, un primer borrador, i que cosia entre el foli. Per tant, tenim autèntics espais en blanc dins d'aquest volum, cosa que, per altra banda, ens permet estudiar una qüestió interessantíssima, que és de la qualitat, la factura del propi material, del propi paper utilitzat en aquesta escrivania, en aquesta notaria de Jaume Comas, i una mostra són aquestes filigranes, que no es veu bé molt bé aquí, com aquesta, que és la més habitual que podem trobar en el volum, aquestes tisores, que de fet és una filigrana, una marca d'aigua molt extensa en aquests moments a tota la corona d'Aragó. Per tant, seria interessant també estudiar aquests circuits de producció, de circulació, del material
amb aquesta mediterrània comercial, seria interessant indagar també en aquest sentit. En relació a l'escriptura del volum, observem un tipus d'escriptura de característiques de tendència humanística, dins d'un context general de lletra humanística ja plenament consolidat en el que és el conjunt de la corona d'Aragó en aquesta segona meitat del segle XV, i per tant dins d'aquests cànons gràfics generals destaca aquesta clara tendència a la cursivitat de les formes, de les lletres, molt típic de l'escriptura dels notaris, que van de veres per escriure, sí, amb un ductus molt lleuger, molt accelerat, molt ràpid, amb un ús excessiu també del que són les abreviatures, que a vegades, si són moltes i si de més és cursiu, dificulten la lectura del document per part de l'investigador. En aquest sentit, encara que és possible que juntament amb Jaume Comas pogués haver treballat algun auxiliar, algun escrivà com a ajudant, el més habitual és trobar la seva pròpia mà reflectida amb aquestes característiques que deia de l'escriptura al llarg de tot el seu llibre, redactant ell mateix molt dels documents que consignem. Tot i així, de manera interessant, es constata al llarg del llibre la presència de moltes mans diverses, de moltes persones que han escrit, sobretot en aquestes cèdules, amb aquests petits paperets, amb aquestes cartes de les quals vos parlava, que s'inserten a l'interior del volum, normalment cosides entre els folis, com per exemple aquesta interessantíssima carta procedent de Mallorca. Aquí teniu un exemple bastant important d'aquestes cartes. A més, de manera interessant, també en alguns documents es documenta la intervenció directa de la mà d'alguns dels implicats en aquests documents, ja sigui en les mateixes cartes de requeriment, que se'n constaten moltes, com veurem a continuació, ja sigui en alguna firma autògrafa, com per exemple aquesta que veieu aquí baix, d'aquest individu, d'aquest Jordi Salom, que és propietari de la possessió que és objecte de venda en aquest document de venda d'una cavalleria. No ens especifica justament quina cavalleria és, en tot cas seria la cavalleria d'en Salom. En tot cas, per tant, aquest ampli ventall d'escriptures és susceptible també de ser estudiat i de proporcionar dades interessants de lo que és la cultura gràfica en general i fins i tot dels nivells d'alfabetització almenys d'una part de lo que era la societat local. Si parlam de diplomàtica general, de diplomàtica notarial i de les característiques internes dels documents, d'alguna manera el que ja ha parlat també el doctor Daniel Pinyol, podem dir que Jaume Comas segueix els cànons establerts en la pràctica notarial d'aquell moment, del que és la Corona d'Aragó, és a dir, és conegut com a sistema del doble registre. Així observem els diferents elements que ens permeten estudiar el procés de redacció, les diferents fases del procés de redacció del document o del iter documental, com es coneix en diplomàtica, com per exemple aquest ús de les dues ratlletes que teniu aquesta imatge de dalt a la dreta, que vindria a indicar la ferma o la firma de cada client, que està d'acord amb allò que s'estipula en el contracte. En alguns fins i tot s'afegeix l'abreviatura IUR, IUR-ÀBIT, de que va jurar de que allò era cert i de que està d'acord. També alguns signes característics en els marges dels documents, com aquest que us he assenyalat aquí, sí que està ben assenyalat, aquesta abreviatura CT, de carta tradita, és a dir, que l'original va ser expedit, va ser entregat en el client, que així expressament ho havia demanat, i també aquestes cancel·lacions, aquesta imatge que teniu aquí concretament, que d'alguna manera recordarien les nostres pròpies cancel·lacions, els nostres propis, això no està bé, s'ha d'anul·lar perquè finalment no s'ha duit a l'efecte. Malauradament, però Jaume Comas no constata, no té la pràctica de consignar en els marges dels seus documents la taxa o el preu que satisfeien els seus clients en el notari. Què valia cada document, i per tant no sabem si s'aplicava correctament la legislació taxativa vigent en aquell moment. Moltes taxacions sí que, gràcies a Déu, s'han conservat, pel cas de Menorca, tant del segle XIV com del XV, però no tenim la comparació a nivell pràctic.
si ens fixem en el desenvolupament i l'evolució de l'activitat notarial, hi ha dos mesos que ens presenta aquest llibre, crida l'atenció com aquesta activitat notarial és molt discontínua, és molt irregular. Tenim alguns fragments del que seria 1470-74 i semblaria que hi ha poca activitat a la notaria. Una activitat que, excepte en ocasions molt comptades, concretament dos documents datats a mà, es circumscriu tota ella a Ciutadella, com a lloc preferent d'escripturació. Ja havien dit que és un notari de Ciutadella, tot i que hi ha una certa mobilitat dins la pròpia vila de Ciutadella, però tot el que s'escriu a Ciutadella. La clientela, la major part procedeix de la vila de Ciutadella. Clar, si un notari és de Ciutadella, la majoria seran clients de Ciutadella. Per tant, eminentment clientela local, amb molts pocs veïns documentats dels altres pobles, tot i que sí alguns de l'O i també fins i tot de Mo. No obstant, més enllà d'aquesta caterfa de noms que us he posat aquí, per reflectir també l'estudi interessant que poden fer els volums notarials de l'antroponímia, molts dels cognoms encara coincideixen amb cognoms d'avui en dia, interessa destacar en el que és la clientela de Jaume com els dos tipus de clientela molt destacats. D'una banda, la clientela que podríem anomenar més de caràcter institucional, més lligada a les institucions, representada per aquells càrrecs, per aquells oficis públics, com el mateix governador de Silla, que surt entre la clientela de Jaume Comas, el procurador reial, sobretot els jurats de la Universitat General de Menorca, són molt freqüents en aquest volum, i per altra banda tindríem un altre tipus de clientela que seria la dels mercaders, sí? Important també, la clientela de mercaders. S'observa una gran presència a l'escrivania d'en Jaume Comas, que fins i tot s'arriba a desplaçar en esport o a lo que és la cala de Ciutadella, dic cala perquè en els documents surt qualificat com a cala, s'arriba a desplaçar fins allà per a consignar molts dels documents. Un sector mercantil amb mercaders locals, però també amb patrons de galeres, de calaveres, de llaüts, de diferents procedències, Mallorca, Barcelona, sobretot, però també Sardenya i fins i tot Gènova, en aquest final de segle XV, i que manifesten aquestes intenses relacions de les quals hem parlat molt avui, aquestes intenses relacions comercials entre la nostra illa i l'arc mediterrani, el que és l'art mediterrani, i que posen en el notari, en el centre o com a intermediari d'aquests contractes. De fet, aquest cert dinamisme econòmic que surt reflexat en el llibre de Jaume Comas, ho surt reflexat a través de les pròpies tipologies documentals, vale. A través dels tipus de documents que ens surten en el llibre, amb una gran quantitat de el que avui en diríem poders, el que a l'edat mitjana se coneix com a procuracions, que representen la tipologia documental més representativa del volum, moltes d'elles, molt de poders per a representar a la persona principal fora de l'illa, és a dir, per sortir de l'illa amb aquest poder, però especialment també destacar alguns contractes de nòlits, de barcos, amb l'objectiu de comercialitzar amb els principals productes menorquins, que eren sobretot, com s'ha destacat, la llana, una llana cotitzada que és de les més valorades en els mercats europeus i que també és constatada en aquests llibres, en aquests protocols de Jaume Comas. Un altre un contracte que destaca la compravenda d'esclaus, compravenda d'esclaus de procedència diversa, tant de saharins com turcs, tàrtars, fins i tot algun genovès, sí, algun genovès que es troba captiu a Menorca i se'ns ho diu. I de fet, el percentatge de població esclava a Menorca està plenament documentat, s'ha explicat en aquesta jornada. S'explicaria per aquesta proximitat geogràfica amb Ciutat de Mallorca, que era un enclavament esclavista de primer ordre. Finalment, per la seva importància, creiem que som rellevants les diferents atestacions d'actes, donar fe de que aquell acte ha passat, d'aquest cert, dels quals Jaume Comas dona fe amb la seva presència, com la presentació de diferents cartes de requeriment, de les quals l'interessat demana que es faci un instrument públic perquè quedi constància en el futur de que allò ha passat, i moltes vegades aquestes cartes són fetes o són demanades per els mateixos jurats, jurats de la Universitat General
de Menorca i d'aquí vaig i ja cap. De fet, una anàlisi acurat i exhaustiu de la documentació de totes aquestes diferents tipologies documentals i de lo que és la clientela que acudeix en aquesta notaria de Jaume Comas permet entreveure aquesta relació tan estreta entre aquest notari i les institucions locals de Ciutadella. De 79, de 305 documents que constatem, 79, és a dir, un 25% del total, tenen a veure amb aquestes institucions, aquestes principals autoritats de l'illa, des de la governació, la procuració reial, fins en especial, com ben diguem, la Universitat General i la Universitat Local de Ciutadella, amb els quatre jurats com a màxims representants. La vinculació de Jaume Comas amb els principals càrrecs polítics, els principals oficis polítics de Silla, s'explicaria, al meu entendre, per el recurs que fa aquesta universitat en els seus serveis de manera molt freqüent, com a escrivà de facto, no escrivà oficial, sinó un escrivà de facto d'aquesta institució, redactant alguns dels principals negocis de la universitat, com per exemple els instruments derivats de sempre problemàtic aprovisionament de Forment a Menorca, que és sempre deficitària de cereal. I així, encara que no hem trobat la menció expressa ni específica que faci referència com a escrivà oficial de la Universitat de Menorca, la localització entre els documents del seu llibre de notes de documentació directament dirigida als jurats o als consellers de Menorca fa pensar en un vincle professional molt més estret entre notari i institució pública menorquina. De fet, molts dels documents són datats a la mateixa casa de la juraria, a la seu del govern municipal, que era davant de la catedral, on hi ha ara aquest edifici que jo us poso en pantalla, o fins i tot algunes estan datades a l'Alcàsser Reial, que sí que és l'actual seu o l'actual ajuntament de Ciutadella. Per tant, documentant, a més, la presència física dels notaris a les reunions del Consell General, cosa que mos dona peu a pensar a aquest vincle. Per tant, aquest vincle de Jaume Comas amb la màxima representació política situaria el notari en una posició de preeminència, d'una certa rellevància i fins i tot de prestigi dins de la pròpia vila de Ciutadella i li obriria noves portes de cara a la promoció social i a una millor i més especialitzada clientela, com s'aquí reflecteix en el seu protocol, molt vinculada amb aquest tràfic comercial, amb aquests mercaders que acudeixen a la cala o en esport de Ciutadella. En definitiva, per la seva importància davant d'un abisme documental tan gran i per la relació amb els negocis i assumptes de la principal institució política de Silla de Menorca, el llibre de notes de Jaume Comas es converteix en una font primordial, essencial, no només per estudiar el que és el pols vital, el ritme de vida d'un moment determinat de la Menorca baix medieval, tan poc coneguda per tots, sinó també per apropar-se de manera de primera mà a les escassament conegudes institucions menorquines de l'edat mitjana. Moltes gràcies. No sé què tal. Bueno. Anem un poc tard. Sí, anem un poc tard, però si ara sí que és moment del debat, si de les darreres ponències algú té alguna pregunta? Sí. En tota la documentació comercial que s'ha vist des d'Itàlia, s'empraven les mateixes unitats de moneda, de pes i de volum en totes les transaccions en el Mediterrani Occidental, o en cada port tenia les seves unitats de pes, moneda... Si se pot seure. Espera, és que es grava, perdoni. A les cartes de Menorca s'acostuma sempre a parlar de florins. Es paguen en florins. Ara bé, si es miren les cartes en general del Datini, doncs hi ha sempre, i aquí a Menorca no, però per exemple a Florència o a Prato o a Barcelona també, doncs a l'acabar la carta sempre posen les equivalències, o sigui, florins, ducats, tal, i el que val a l'equivalència del dia, o sigui, estan donant la moneda, o sigui, i ho estan donant. En canvi, les mesures, diguem-ne, són locals. Les mesures sempre són les mesures del lloc.
però la moneda són el que normalment són florins, no són sous de terra, no són florins. No sé si hi ha cap altra pregunta. Potser ja tenim gana tots. Bueno, pues, com ja m'han dit que tanqui... Martí, me pots obrir l'altre micro aquest? Gràcies, ja està. Anaré molt ràpid perquè ja no són hores, però sí que realment amb aquest segon seminari d'Història Medieval de Menorca, Societat, Economia, Institucions, crec que tots hem disfrutat i crec que tots pues, no m'ho hem donat compte i són les 2:15 i estem aquí des de les 9:30 aprenent. Crec que la ponència inaugural del doctor Riera ha estat magnífica i ens ha deixat amb la boca oberta i hem après moltíssim de tot el que ens ha explicat de l'economia i la ramaderia a Menorca i de la llana tan important. Les sessions d'arqueologia i dels primers moments de la doctora Jordina Sala, som uns primers cristians i que d'alguna manera també s'ha pogut completar amb l'obrador que li ha donat una altra informació que crec que és molt important i com aquestes reunions sempre donen més informació perquè els contactes entre diversos investigadors crec que és molt important i ben igual com doncs, encara falten molt més controls, encara fan controls per segons quin tipus de restes arqueològiques que no sempre són tan fàcils ni tan evidents com és un talaiot que no te'l pots endur una màquina i sí una petita tomba feta dins de només terra, que és aquest problema que tenim. I, bueno, jo recordo molt bé en Guillem Rosselló Bordoi que sempre deia, però no me'n record, el que me deia de segons època aquest, l'orientació està molt clara perquè no, ja tarden a mirar la Meca, antes a mirar un altre lloc i ell ho tenia molt clar de segons època cap a on miraven, el qual és molt interessant les diverses orientacions que mos has mostrat, Elena Cintes. Sessió la darrera, la doctora Coral Cuadrado, te podien seguir escoltant i hem disfrutat moltíssim dins de tota aquesta relació de cartes i que tots mos ha fet gana anar a Proto i anar allà a veure, anar a Florència també, clar, de pas, no? I arribar fins en aquest lloc, per encara que no sigui tan guapo, per almenys veure aquest de so. I com hem disfrutat també amb el doctor Daniel Pinyol de la Universitat de Barcelona i Universitat Rovira i Virgili per part de la doctora Cuadrada de tota aquesta informació que tenim. No? Aquestes cartes no? de Nassuau que la doctora Comas mos ha parlat i que també mos quedam amb ganes de saber un poquet més i com no aquest notari Comas que en Jordi Saura mos ha explicat i que te donem l'enhorabona no només per aquesta xerrada que has fet, sinó també per la capacitat d'organitzar aquest seminari. I jo crec que sobretot el que mos ha quedat clar és que jo el darrer que he fet és una biografia d'un americà i tenia més de 1.000 fues escrites per ells. Tot el personal, crec que avui en dia si volen fer una biografia, no sé, de la senyora Segura o la senyora Rita, com tot ho envien per correu, no tindrem res. I sort que tenim fins fa 40 anys que tenim documentació especialment personal perquè les cartes, quina il·lusió fa quan reps una carta de veritat, que ja no reps quasi cap, no? Però aquesta documentació queda, com les fotos, no sé quantes fotos em porto amb vostès, però jo n'he perdut moltíssimes quan pas d'un ordinador a un altre i crec que això, Pau, que ets arxiver, que ets jefe dels arxivers, és un problema. Tindrem molta documentació oficial perquè totes hi envien coses, però millor personal no tindrem res o tindrem vídeos i tindrem imatges que no sabrem qui és o qui no hi és i no seran tan personals com és el que és escriure i saber les persones. Això s'ha gravat, se penjarà per YouTube, a la qual qui del canal YouTube de l'Ateneu de Mor, di quan vulguin ho podran veure. I ara jo me queda a l'hora de dinar, no només saber què li ha passat a en Jordi en la documentació, sinó també convèncer en els ponents perquè tenim la magnífica revista de Menorca
que editada tant per Sataneu com en Lime, i que esperem que, ja que han fet el primer monogràfic del primer seminari, que el segon seminari també tingui un monogràfic a la revista de Menorca. I moltes gràcies per estar tots aquí i fins a la pròxima, evidentment.